Queda menys d'una setmana perquè els romeus endolceixin els carrers de la ciutat amb motiu de la dolça festa. Durant tot l'any esperen amb impaciència que arribi Sant Madí. És el cas de la colla Els Patufets, que estan acabant els darrers detalls per la festa. Aquest any ho viuran amb especial il·lusió, ja que celebren 35 anys. Entre nosaltres ens ho passem bé, és el dia que anem a disfrutar-ho més, a gaudir-ho, i que podem divertir-nos i llançar-nos carmes entre nosaltres, la gent, amb la banda, els cavalls. La bomba. És la il·lusió més gran que pots tindre. És recollir durant tot l'any la guardiola per fer uns cèntims, per comprar els carmelos, comprar xutxes i després pues, la il·lusió de que arribi aquest dia. Els Patufets durant la festa, des dels seus 3 camions i 4 cavalls, llançaran més de 2.000 quilos de caramels, alguns amb bossetes, per facilitar que la gent els agafi. Precisament, la festa és coneguda per la pluja de caramels, un costum de fa 185 anys. La llegenda explica que l'any 303 les faves del pagès Madí van créixer inesperadament quan va ajudar el bisbe Sever i els dos van acabar morts en mans dels romans. Però el romiatge al sant i la tradició dels caramels va començar amb la història del forner Josep Vidal Granés l'any 1828, quan hauria demanat al sant que guarís un familiar. Tot i així, com en tota història oral, s'han trobat documents que indiquen un altre motiu del seu pelegrinatge, el seu empresonament per haver estat a l'exèrcit realista. L'empresonen perquè en aquell mateix moment, a partir del 27, es persegueix tant a liberals com a gent realista, no? Perquè se'ls considera enemics. Clar, a la presó té por per la seva vida, es passa 14 dies en unes condicions bastant salvatges i és més lògic pensar que la promesa ve d'aquí que no d'una suposada malaltia que no sabem de qui era. Sigui com sigui, aquest 3 de març, per Sant Madí, a Gràcia, 24 colles amb 1.000 romeus llançaran 52 tones de caramels que, com cada any, seran recollits per milers de persones que se les enginyaran per arreplegar-los.